Coincidint amb el Dia Internacional de la Dona, des de l'Observatori Socioeconòmic d'Osona s'ha fet un estudi que ha analitzat la situació de les dones al sector laboral. La infografia ha rellevat que la majoria de les persones a l'atur de llarga durada a Osona són dones de més de 45 anys. Són un col·lectiu que està reduint a un ritme menor l'atur perquè tenen més dificultats per inserir-se. A més, també hi ha els perfils típics que tenim les tèxtils, per exemple, que venen de la salut, que venen de l'ensenyament, que tenen més difícil inserció en aquest sentit. Ara bé, també hi ha l'altra part, que serien les dones, que serien les afiliades i les condicions laborals, que també és l'altra part de la infografia. En el cas de les dones majors de 45 anys, hi ha un doble risc d'estar a l'atur. El primer és perquè les dones predominen a les llistes d'aturats i el segon perquè hi ha més risc d'estar a l'atur a partir de 45 anys. El tipus de feina que estan tenint les dones, en aquest cas, és més temporal i, per tant, les dones, a l'hora d'incorporar-se al mercat de treball, ho tenen més difícil i, sobretot, en uns sectors, per exemple, si ara la indústria està creant molta ocupació i és ocupació indefinida, les dones no s'estan incorporant al sector industrial, no estan entrant en sectors agroindustrials, que són predominants a la comarca, o al sector metall, per exemple. En canvi, sí que estan entrant a sectors més precaris, com, per exemple, el tema dels serveis de neteja o, per exemple, el comerç a grans superfícies comercials. En aquest sentit, les dones tenen doble risc per ser un col·lectiu que té doble risc. Des de l'Observatori s'intenta mostrar totes les dades possibles per trobar les dinàmiques al mercat de treball. En termes absoluts, a Osona hi ha més de 4.600 dones registrades a l'atur i representen el 58% del total d'aturats. En comparació a Catalunya, a Osona destaca el nombre de dones a l'atur sense ocupació anterior, que és del 17,5% a Osona, mentre que la resta de país és del 8%.